Bona tarda i benvinguts a la tercera conferència de Fàbrica Futur Barcelona. Ja sabeu que és una iniciativa que s'impulsa des del marc del tricentenari i que és impulsada per l'ICUP i per l'obra social La Caixa. Abans de començar, molt curt, què és Fàbrica Futur Barcelona? És un moviment que dibuixa el futur des de Barcelona amb una fórmula molt clara que és creativitat, que és cultura i que és tecnologia. Com ho fa, això? Doncs ho fa a través d'una plataforma web que tenim aquí que centralitza tot el contingut en matèria de futur, i això vol dir entrevistes, articles, cites, en fi, i mil coses més, i que les canalitza a través de les xarxes socials, és a dir, Twitter, Facebook i Instagram. Al marge d'això tenim 10 creadors, 4 dels quals avui els tenim aquí al davant i ens exposaran els seus projectes, que treballen en 10 projectes de futur. És a dir, hem identificat 10 àmbits que són clau en el futur, com són, aquí els tenim, el turisme, la comunicació, les relacions personals, el menjar, el treball, l'educació, la informació, l'arquitectura, el cinema i les arts, i estem treballant en 10 projectes per veure cap on tiren tots aquests àmbits. Per què Fàbrica Futur Barcelona i per què ara? Doncs perquè estem en un moment que la tecnologia i el fet digital fa que repensem tot allò que ens envolta, tots aquests àmbits, i fins i tot va sorgir en la segona conferència, fins i tot les maneres en què fem les conferències. No? De fet, la segona conferència va sorgir de Genís Roca la idea de que en el futur les conferències haurien d'estar més centrades en l'audiència que no pas en el que passa damunt de l'escenari. Per tant, des d'aquí us emplaço que si en qualsevol moment teniu alguna pregunta, alguna observació, alguna puntualització, us aixequeu i ho deixeu anar per intentar fer la cosa una mica més dinàmica. Els creadors estaran encantats de respondre a qualsevol pregunta i els nostres ponents, els nostres experts d'avui, segur que també. Dir-vos això, que els protagonistes eren aquests 10, avui en tenim 4, i que han treballat mà a mà amb ecosistemes que els hem anat generant per contrastar constantment els projectes en els quals estaven treballant. Més coses, al marge de la web i dels creadors tenim també un cicle de conferències. N'hem fet dues ja, avui aquesta és la tercera, on s'exposaran 4 d'aquests projectes en els que estem treballant, i el dia 17 hi ha l'acte final, el Caixa Fòrum, on diguem, es presentaran ja els projectes finalitzats. Dits això, no m'allargo més i comencem amb el primer creador. Ell és el Bernat Saumell. El Bernat, us faig 4 cèntims abans de que pugi a l'escenari i ens expliqui el projecte en el que ha estat treballant. És un productor nat i en dono constància. De fet, Bernat, deixa'm explicar que el primer dia, quan encara estàvem fent, entre cometes, els càstings de la gent que passaria a formar part del projecte, quan es va acabar la sessió de workshop, es va aixecar i en va tenir mitja hora i tenia el sí definitiu abans de cap altre. Perquè, perquè es ven molt bé, Bernat, i les seves idees bastant bé, també. Per ell l'art, i molt especialment el cinema, és una eina pel canvi. L'art l'allibera, el sensibilitza, canalitza, educa. L'art hauria de ser, diu, matèria obligatòria a les classes. Per ell una fàbrica és un espai de creació i el futur és el present del demà, l'oportunitat de fer coses millors de les que estem fent ara mateix en el present i fer-les més sostenibles. Barcelona li representa una ciutat creativa, viva i plena d'oportunitats. La seva pitjor virtut, diu, és un somni a truites. Puja aquí, amb què somies? No ho sé. Amb tot. Amb tot, amb tot una mica. Amb fer-ho tot possible. Sí, m'encantaria. Més coses sobre tu, el teu millor defecte. No ho sé, està apuntat aquí, no me'n recordo. L'impulsivitat. Sí, sóc molt impulsiu. Sí? Sí, sí? Ho confirmes? Ho confirmo. Ho confirmes. Li agradaria desaprendre l'excés de competitivitat, perquè és molt competitiu. Sí, crec que ens han educat d'una manera molt competitiva i això és complicat, perquè genera molta frustració. Però bueno. I la seva fórmula de futur és cooperativitat, veus? Aquí ja tenim, O sigui, passar de la competitivitat a la cooperativitat més sostenible. I avui ens presenta un projecte que es diu Artistic Island, que ve a ser una mica una aplicació que connecta el sector audiovisual en temps real. Explica'm com neix aquesta idea. Bueno, aquesta idea neix, vaig tenir la sort de produir Barcelona Nit d'Estiu, i durant el procés de preproducció vaig veure lo complicat que era coordinar tots els calendaris de tota la gent que hi havia i sobretot de descobrir gent nova que no coneixia perquè estic començant, no? Al final. I llavors vaig dir, hòstia, hi hauria d'haver-hi alguna eina que fes més possible tota aquesta connexió i que ens tragués una mica de la nostra zona de confort, del nostre entorn i sempre busquéssim gent fora d'aquest entorn que no coneguéssim. Per tant, per no tirar sempre del mateix cercle. Exacte. Sí, sí. Què proposes exactament? Bueno, proposo una red social audiovisual. Aquí tenim una mica l'esquema. Aquesta red social el que fa és connectar
al públic amb, el seu, amb, el, amb la comunitat audiovisual i també la comunitat audiovisual entre ells, o sigui, els creadors, els actors, els directors connectats entre ells i sobretot amb el públic, perquè el sector audiovisual el més important és el públic, que la gent al final vagi al cine o consumeixi aquests productes audiovisuals. I per tant, l'aplicació el que fa és connectar-los a través d'una aplicació mòbil per Android, per iOS i també pàgina web, on tu podràs seguir els teus artistes i rebràs tota la informació que ells facin. Posa'm un exemple pràctic d'això. Ara mateix, per exemple, si ja tinguéssim ara... l'aplicació feta, tinguéssim el mòbil aquí, la ara gent mateix, tingués, què, ara mateix veuríem que a Barcelona, per exemple, s'estan preproduint diverses pel·lícules, tindríem, doncs, bueno, parlaré de la meva, no? Així fem una mica de publicitat, estem preparant la segona part de Barcelona Nit d'Estiu. Vau diu... veure la primera? Sí. Sí, bueno, si no, els altres l'heu de veure. Pues ara farem Barcelona Nit de Reis, que és la segona part, i llavors estem en preproducció, buscant els actors, tal. Pues aquesta, una sèrie d'aquesta pel·lícula, l'altra, el Quique Maillo, el director d'Eva, està preparant una pel·lícula que es diu Toro, també tenim el Bayona, que està preparant una altra pel·lícula, pues totes aquestes pel·lícules veuríem a l'aplicació, a temps real, el que està passant a Barcelona i podríem participar en aquests projectes. Si sóc un actor i vull participar en projectes, doncs podria enviar una sol·licitud d'interès laboral a aquest projecte i el creador d'aquell projecte ens podria acceptar o no. Entenc per això que això, l'aplicació funciona molt bé quan comences, perquè segurament encara no tens tant el cercle creat, però un cop ja portes 10, 15, 20 anys en el sector, això et segueix nodrint? Sí, bueno, la part més important del cinema sobretot és el màrqueting, és la publicitat. Si tu no generes una necessitat al públic, aquest públic no té la necessitat de veure aquesta pel·lícula. Per tant, l'aplicació podrem veure tots els projectes que s'està fent des de que comencen i poder seguir-los i veure tots els continguts que s'oferiran des de l'aplicació. I sobretot que si us fixeu en aquest esquema, la gent quan va veure una pel·lícula va veure-la pues, perquè coneix els actors, o sigui, segurament recordeu els títols de les pel·lícules i com a molt els actors, però molt poques vegades coneixeu els productors, els guionistes, tot això. Pues el que fa l'aplicació és que tu al seguir aquests artistes ja et poses en contacte directe amb el projecte, que al final és l'objectiu final. Per tant, no hi ha interlocutors, clar, diguem. La figura del mànager, mort. No, perquè el mànager al final el que ha de fer és, per exemple, crear el perfil de mànager i portar diferents actors i estar sempre veient tots els projectes que estan fent, oferir els seus actors amb aquestes productores. Llavors és una manera, pues, sobretot, de connectar i que la gent estigui atenta a tot el que està passant a temps real en cada ciutat. Per tant, connectar tot el sector audiovisual. Avui tenim aquí un expert en l'àmbit del sector audiovisual, Jaume Ripoll. Un aplaudiment, si us plau. M'agradaria, abans de presentar-te i de que tu ens facis la teva xerrada, preguntar-te directament, si que heu estat parlant, com veus el seu projecte. Puc pegar-li alguna cosa? I tant. El millor del cinema, és el més important és el màrqueting. I no és. El més important és la pel·li. Sí, sí. Té raó. Però si no generem aquesta necessitat, la gent ni la veu, per tant, no sabes de res. Però sí que és una bona idea, diguem, començar a parlar de la pel·lícula en frase de preproducció, no? M'imagino, sí. Sí. Crec que és necessari, se'n parla molt poc de les pel·lícules que s'estan fent en aquest país, crec que és important generar l'interès del públic des del principi i crec que una eina com la que té el Cap al Bernat, si comencem a treure alguna cosa, per això sembla un jardí anglès, potser l'hauríem de posar un poc, més enllà d'això, crec que és una que té moltíssimes possibilitats. La faria servir? La faria servir, espero poder-la fer servir per tenir una pel·li que ficar aquí. Sí. Molt aviat, moltes gràcies Bernat. Ara el Jaume ens farà una xerrada que ha titulat com el cinema en les mans de l'espectador, oportunitat i desconcert, però abans quatre paraules sobre tu, aquí al meu costat. Val? No marxo. D'acord? És el director editorial i cofundador de Filmin, a més director de l'Atlantida Film Fest. L'objectiu de Filmin és oferir en alta qualitat pel·lícules des d'internet, legalment. Sí. Segons ell, a Twitter, també és professor a temps parcial i guionista sense temps pràcticament per res. Segons Ripoll, la solució a la crisi del cinema passa per internet, per un internet de pagament que convisqui amb el cinema a les sales. Ell distingeix entre el cinema que t'enganxa i el cinema que et rapta. Quina és la diferència exactament? Que repta. Que repta. Que et fa pensar.
que l'exercici. Pensa avui en dia, la gent va al gimnàs cada dia per posar-se en forma, sí. I fot una mandra impressionant. Sí. Però en canvi quan dius, has de veure una pel·li que et fa pensar, dius, ui no, prefereixo veure una altra cosa que no em faci pensar. No? Pues fem el mateix exercici mental que el que fem quan fem abdominals, o aquella cosa de spinning cridant i suant, i que és un poc desagradable. Per tant, aquests són el teu tipus de pel·lícula. No només aquestes, també m'agraden les pel·lis comercials, però les que faig jo, les que defenso jo, són aquestes. Sí. La teva fórmula de futur? No la recordo. Ah, sí, està aquí, mira. Risc, passat i errors. Sí, bàsicament és això, no? Hem d'assumir risc, hem d'aprendre el passat i hem de corregir els errors que hem comès. Perfecte, doncs un aplaudiment. Quan la Viviana em va trucar, va dir, Jaume, estic muntant una cosa a un espai que fa molta calor i s'està un poc malament. I vaig dir, vale. I diu, vine, però sobretot, no parlis de Filmin. I dic, vale, no parlaré de Filmin, parlaré de Firmin. Firmin no és la versió andalusa del portal, és un projecte diferent, és un personatge, és un ser que va viure a principi de segle XX, recordem principi de segle XX, anys de vertigen, un moment on es deia que els grans magatzems acabarien amb el petit comerç, que la fotografia acabaria amb la pintura, que el cinema acabaria amb el teatre i que l'automòbil acabaria amb el ferrocarril. 100 anys després, tot allò que tenia d'estar mort està més viu que mai. Doncs Firmin era una persona que va viure en aquell moment. Era el fill d'una família amb molt diners, que, a diferència, per exemple, de Joan Gaspar, va decidir arruïnar la família d'una manera un poc més original. I el que va fer el Firmin Quintrat va decidir donar la volta al món. Molts cops. Viatjar i conèixer quantes més civilitzacions possible, fos possible. No? I ho va fer, i per això parlem avui aquí, ho va fer amb un propòsit. Va dir que en tots aquests viatges que faria no deixaria mai cap registre. Va parlar amb el seu germà i li va dir, no t'escriuré cap carta, no escriuré cap diari, no faré cap dibuix i no en faré cap fotografia. De mi no en quedarà res de tot allò que he viscut. Ara això sí, els ulls, un cop allí mort, seran l'obra d'art que he fet a la meva vida. Òbviament el germà va dir, tinc un germà que està boig, els ulls no sé on estan, i el Firmin Quintrat va morir. Però si parlem del Firmin Quintrat avui aquí, és perquè imaginem-nos què en pensaria ell d'una societat com la nostra, una societat que veu menys pel·lícules perquè està més preocupada per viure, per vendre la seva i per comercialitzar la seva, la vida d'un mateix, la pel·lícula que només interpretem, dirigim, coescrivim, coproduïm amb els nostres pares i amb la gent que vulgui pagar, però sobretot distribuïm, volem que la gent la vegi. No? Estem a una època on hi ha Facebook i Twitter, Instagram i Vine, xarxes socials que arriben i xarxes que ja marxen. I en aquesta època, sense gairebé temps, quin és el futur del cinema? Aquell cinema amb el qual et demana atenció. Està fixa amb això, no? Hem de pensar quins són els reptes. Crec que el futur ha arribat al cinema de tres maneres diferents. De la primera manera que va arribar el futur del cinema fou la creació. La revolució digital va permetre que la gent rodés amb el mòbil, amb les càmeres de foto, que muntés amb els seus ordinadors, és a dir, que rodés pel·lícules amb menys diners del que es gasta Rosa Maria Sardà un dia de càtering. Això és bàsicament el que va succeir en el món de la creació. Què va passar? Quin és el segon futur del cinema? El de la distribució. Avui en dia els creadors poden portar la seva obra a qualsevol lloc del món, des d'Osca a Valdivia, a Xile, ells mateixos. O ho poden fer ells mateixos o ho poden fer a través de plataformes. Avui tenim plataformes nacionals, internacionals, generalistes, de nítxol. És igual, jo rodo un documental sobre gastronomia a Catalunya i aquest documental es pot veure a tot el món. Això és un avantatge de la segona gran revolució que ha viscut el cinema. Aquestes dues ja les tenim, ja les hem assumit. Quina és la tercera? Li podríem dir la digestió. Hem de digerir-ho tot plegat. Som la primera generació del món on ho tenim tot a cop de clic, no? Tenim totes les obres d'art fetes, la música composada, els llibres escrits i les pel·lícules fetes. Però només tenim una vida per poder-ho gaudir. I no ens bastarà, això ho sabem. Quina és la nostra reacció? A vegades devorem. Què hem de fer, la gent que fem el cinema? Buscar camins, buscar fórmules, oferir alternatives, atreure en el públic el que li fa por, pànic perdre's, el que li fa pànic sortir de la zona de confort i que pugui veure aquest tipus de cinema. Hi ha diferents opcions de futur, m'agradaria plantejar-ne una en tres escenaris. Crec que el cinema, avui les pel·lícules hi són, però és important que aquestes pel·lícules s'indexin, es tagueixin de tal manera que qualsevol mitjà de comunicació i d'altres canals puguin arribar en aquestes pel·lícules. Us posaré tres exemples d'aquest taguejat, aquesta revolució semàntica que és necessària amb les pel·lícules a internet. Ha de ser una revolució similar a la que vam tenir fa 14 anys quan Google va entrar a la cerca, a la búsqueda de les pàgines web, a l'indexat de pàgines web. Hem de fer el mateix amb el cinema. Per què? Imagineu-vos ara, estàs llegint l'Ara, per exemple, o El País, si encara queda algú que llegi El País, i estàs allà i veient en Sarkozy està entra a declarar.
I imagineu-vos en aquell article que apareguin les pel·lícules que parlen de Sarkozy. Això s'està fent ara, s'està fent de forma manual, s'està fent de forma primària, s'està fent com es feia Yahoo al 96. Hem de donar el següent pas, un pas que sigui una búsqueda orgànica. Imaginem el segon nivell, el nivell dels estudiants, dels futurs cinèfils, que tinguin uns llibres de text, que els llibres de text seran digitals d'aquí 5, 10, 20 anys, o menys fins i tot, i que en aquests llibres, quan es parli de la caiguda del mur de Berlín, no només hi ha hagut by Lenin, hi ha un munt de pel·lícules, un fotimer de pel·lícules, que estiguin a l'abast d'aquell xaval, que les pugui veure a casa, les pugui veure no només a classe, perquè a classe no tindrà temps. Això és una segona incorporació bastant important. I la tercera, i ara ja acabo, perquè em diuen que acabi, imagineu-vos a l'Scarlett Johansson, ni despullada ni vestida, imagineu-vos la veu de l'Scarlett Johansson. I a qui no li interessa l'Scarlett Johansson, com a mi, imagineu-vos el Ryan Gosling. I si no, a qui vulgueu. Imagineu-vos que quan arribeu a casa, esteu allà, no teniu ganes de pensar, teniu 10.000 pel·lícules per veure, però voleu que algú us la recomani. Que sigui un sistema operatiu, que sigui una plataforma, la pròpia plataforma, que sàpiga si heu entrat a casa amb mala llet, heu trencat amb la parella, teniu de distreure-vos un poc, teniu ganes de riure o teniu ganes de putejar-vos amb el món que us envolta. I que sigui capaç d'entendre el teu comportament i cada dia faci un filtre diferent. Per la gent que no vulgui, que vulgui arribar al sofà i trobar una pel·lícula que s'adreci a l'estat d'ànim que tingui. Potser aquí no ho tindríem en anglès, l'alternativa del Ryan Gosling i l'Scarlett Johansson serien el Paco León i la Carmen Machi, ja sabem que aquí les coses són diferents, però potser podria passar. I he començat aquest com a micro-speech ràpid, parlant d'Europa. I crec que és Europa, a la vella Europa, a un continent que ens representa tots els que estem aquí, on s'ha dedicat molt esforç per fer un cinema diferent, un cinema que representi cada un dels països, dels territoris que comporten Europa. És des d'aquí, des d'on ha de sorgir la tecnologia i la inversió necessària per fer això, per tirar d'això endavant. Que no ens vinguin d'Estats Units a explicar-nos com es fa aquest tipus de filtres de recomanació, perquè ells defensaran un tipus de producte que no és el que hi ha aquí. I aquí és un tipus de pel·lícules que necessitem que segueixin estant, necessitem que segueixin connectant amb l'espectador. I la bona notícia és que des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, se'n té consciència. S'ha d'invertir diners, s'han d'invertir recursos, tecnologia i una inquebrantable força de voluntat per fer aquest tipus de coses, per remar en aquest mar de fusta en el que estem vivint avui en dia. I crec que tots som conscients d'aquest repte i Europa és conscient que el repte que tenim avui és que el futur no torni a venir un altre cop més amb un instant de retras. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume. Anava a presentar el nostre pròxim creador, que és el Jordi Valls, en l'àmbit de les relacions personals, com la persona capaç de parlar més ràpid, d'encabir més paraules en un minut, però em sembla que l'has guanyat, Jordi? Però tu déu-n'hi-do. Més que per concentrar paraules, puc parlar molt ràpid. Tu parles molt ràpid, és molt ràpid i molt, però està bé. Però no et fas pesat, que també... És algú bo, és algú bo. La Núria, que és la nostra cap d'investigació i projecte, l'ha seguit de prop i hem de dir que no es fa pesat, que té idees molt interessants. Jordi Valls, publicista i relacions públiques. Gran relacions públiques. Guanyador del programa Youth Barcelona 2011, diu que li agrada llegir sobre Silicon Valley, Steve Jobs i les tecnologies disruptives. Per ell una fàbrica és produir, i produir ens fa humans. El futur, la felicitat, ho té claríssim. La seva pitjor virtut, ara ho deia, parlar massa. El seu millor defecte, cansar-se de les aficions molt ràpid. Ha fet de tot. Ha fet música, dibuix, pintura, tennis, bàsquet, teatre, màgia, skate... Ho prova tot i de seguida se'n cansa. La seva última afició no és res més que ballar swing lindy hop. I arribes a aquest moment, Jordi, jo crec que hauries de sortir aquí i demostrar... Home, m'ho has posat a pèl. I demostrar les teves habilitats com a ballador de swing, perquè jo no et seguiré, perquè no sóc la millor partner en això. No sé si, Núria, tu t'hi vols afegir? No. És que ara he deixat el swing i he començat meditació. Si vols, faig una mica. Ah, doncs mira, aquí tenim un professor, l'Albert és professor de ioga, que igual després podeu fer un tàndem aquí. Tu no has meditat en la vida? Eh? No has meditat mai? No, sol anar a l'iPhone. Més coses sobre el Jordi. Diu que el més apassionant que ha après de moment al llarg del projecte és que en les fotos en blanc i negre aquestes que fem surt molt interessant. Sí, el que passa és que aquí surto groc. Però... Ja, però interessant igualment. Sí, sembla. Sí. I un secret que ell m'ha confessat a mi i jo us confesso a vosaltres, gràcies, és que està a Tinder. I hem tingut grans converses sobre Tinder i sobre les relacions personals.
Algú sap, quanta gent sap què és Tinder? Això. Ah, quanta gent sap explica què és Tinder. Explica què és Tinder, sí, clar. Preu, no? No, abans, una pregunta. Hi ha algú que hagis conegut de Tinder avui aquí a la sala? És probable. Que aixequi la mà? No, en sèrio? Sí. No, posaràs en un compromís, home. No, home, però si som una família... No veig res jo amb el foco groc. Però és probable. Sí, veus, mira, aixecat la mà. Aixecat la mà. Benvinguda. Va, explica què és Tinder. Tinder, per anar resumint, és una aplicació que s'està fent molt famosa als Estats Units i aquí, que bàsicament, en lloc de preguntar, ensenyar-te a persones del sexe oposat i dir-te quines t'agraden, bàsicament te n'ensenya una cada vegada i si li dius que no, no passa res, i si li dius que sí, li ensenya a l'altra persona, sense dir-li que has dit que sí. Si ella també diu que sí, llavors us avisa els dos i us deixa parlar. De tal manera que només parles amb gent que ha mostrat un mínim interès per tu. Ha dit, coita, aquest nano, en el meu cas, coita, aquest nano té la seva gràcia, doncs parlem. Si jo dic el mateix, jo no ho sé si ella diu que sí o no, si jo dic el mateix, ah, doncs sí que té gràcia, llavors parlem. El que passi després de parlar ja és una altra cosa. I tampoc ho explicarem. No, tampoc no, claro. El Jordi té entre mans un projecte brutal i apassionant sobre el futur de les relacions personals. Avui en parlarem una mica. Comencem parlant què tenen les relacions personals digitals que no tenen les físiques. Les digitals que les físiques? Sí. Si no et fa res, començo per les físiques. Com per on tu vulguis. Vale. Començo per les físiques, sí. Ja que ens anirem en part cap a les digitals. Sí. Les físiques tenen alguna cosa obvi que són els sentits. I per tant els sentits són inigualables a dia d'avui. I per tant aquesta era la gran cosa. Per tant tocar, olorar, veure, sentir. Exacte, sí. Exacte. Val. I jo crec que a vegades encara no els disfrutem prou, ens queixem de la crítica, de la digitalització, etc, però hem de disfrutar més els sentits. Llavors les digitals, com, que és el que em preguntaves, sí. No tenen aquests sentits, però tenen una altra cosa. I és que ens donen la possibilitat de fer coses que físicament no podríem fer, que és, per exemple, estar a dos llocs alhora. Hi haurà gent que dirà, escolta, és millor que estiguis en un i t'hi concentris, però a vegades va bé estar a dos llocs alhora. I amb dues persones a la vegada. Exacte. I una altra cosa que ens permeten és gestionar millor les físiques. És a dir, que jo amb el Facebook tinc una manera, per primera vegada a la història, a part de la gent del telèfon que tenien els nostres pares, que puc veure tota la gent que conec. I fins i tot situar-la en el mapa, veure quins amics tenim en comú, i això, si t'agraden les relacions personals com m'agraden a mi, per mi és un avantatge. És una manera de gestionar-les millor, de fet. Perquè tu quin gran hàndicap tens amb les relacions físiques, que no digitals, ara, que no arribes a tot? No, és que al final les relacions físiques tenen les seves avantatges i les podem viure. Jo sempre dic que a mi mare, si hagués tingut Facebook com jo, li hagués tret un suc increïble, però ella sense el Facebook ja treia suc a la seva vida i a les seves relacions personals. Tot ho amplifica. Exacte. Si ets social, encara ets més social a través del fet digital. Exacte, totalment. De fet, s'ha acabat fent Facebook, però ja no és el mateix que si tingués 20 anys, no, ma mare? Una cosa, les relacions, quan parlem de relacions reals, entenem que són reals tant les físiques, per tant, les de tocar, com les digitals? Sí, totalment. De fet, hi ha una, la gent sempre tendeix a fer com que això no és tan vàlid, això. I al final jo crec que és un tema de treure's aquests complexos. El complex amb el qual penses que són menors, són menys importants les digitals. Ui, no, fer un WhatsApp és menys vàlid que tal. Podem decidir en determinats moments què és més vàlid. El que està clar és que hi ha coses que serveixen igual i en alguns casos fins i tot és millor. I per tant, les dues són reals. De fet, hi ha un tema clau i és que darrere de qualsevol mitjà digital hi ha una persona. I per tant, hi ha una realitat darrere d'aquest mitjà. Per tant, intueixo que el gran potencial és en ajuntar, diguem, les relacions físiques, les 1.0 amb les 2.0 i crear un nou concepte, que és el que tenim aquí al darrere, que són les relacions personals 3.0, que és el que titula, diguem, el teu projecte. El tema del 3.0 surt una mica de hi ha una teoria que és la web 3.0 i que va en aquesta línia, però al final és potenciar el concepte aquest d'ajuntar les dues coses. No es tracta d'anar-nos en cap a una societat purament digital i oblidar el món físic, sinó es tracta de trobar les coses que fan millor cadascuna de les situacions. Al final, com que hem acceptat que les dues són reals, anem a veure quin suc podem treure de cada un dels dos formats per trobar uns contextos 3.0, diguéssim. Per exemple, posa'm uns exemples. Per exemple, sí. Hi ha diverses idees, diguéssim, com que el tema m'agrada i de fet amb la gent que he anat parlant, amb tu i altra gent, t'animes i comences a fer volar coloms, no? Però al final hem acabat arribant, per exemple, a tres idees que siguin interessants. Una podria ser agafar conceptes que han nascut en l'era digital i fer-los físics. I amb això vull dir, per exemple, per posar un exemple, no sé si és el millor, però els seguidors del Twitter d'una persona. Aquests seguidors són purament digitals, no han passat mai al món físic.
Per tant, per exemple, tu tens 2.000 amics a Facebook, que és així, tens 2.000, centrar-los tots, fer que es trobessin tots en un lloc real, físic. Bueno, a mi em faria moltíssima il·lusió això, pues ara 2.000 persones que he anat conegut al llarg de la meva vida amb totes aquestes aficions que deies, doncs bueno, faria bastanta gràcia. Més coses. Llavors, hi ha altres idees. Per exemple, una idea era aprofitar les eines digitals, o la tecnologia, diguem-ho així, per saber coses de les nostres relacions físiques que no sabríem. Poso un exemple. Nosaltres sabem quan hem parlat amb algú pel WhatsApp, pel Facebook, tal, queda allà. I dius, com va ser? Ai, com recomences una conversa? Ai, ui, fa molt temps que vam parlar tu i jo. Però no saps quan va ser l'últim cop que et vas veure amb algú, que et vas creuar amb algú. Llavors, una potencial idea seria construir una eina que deixés registre això. Imaginem-nos, per posar un exemple, una app que tu, quan jo m'acosto a tu, hola, Viviana, què tal, no sé què, registre, vas veure la Viviana. I un dia, hòstia, fa temps que no en sé res, o que pogués gestionar, poguessis treure suc d'aquestes trobades físiques. O sigui que de cop et sortís el meu nom, diguem, i et recordés que fa temps que no em veus, per exemple. I una tercera idea? De fet, aquesta, el que deies ara podria ser la tercera, i és una idea que hi ha molta gent que es queixa de dir, ai, clar, però ja no, la gent no queda, com que es parlen pel Facebook i tal, no queden. I jo sempre dic que no és veritat, perquè jo sóc molt actiu a les xarxes socials, però no paro de quedar amb gent, intento sempre, cada setmana, al vespre, quedem, fem, sempre hi ha alguna cosa, no? I m'imaginava una aplicació, per exemple, que sapiguem tot el que sap de la teva activitat online, et digui, escolta, fa temps que no parles amb aquest, i no t'ho digui només, sinó que et faci una notificació al mòbil, per exemple, i et digui, fa temps que no parles amb aquest, i li faci a l'altre també, sense avisar-te, per crear aquell punt de pressió social en el qual dius, escolta, hauríeu de quedar. Llavors, clar, si passes, doncs quedes una mica malament, llavors se'n va cap avall. La idea és que et vegis forçat a dir, escolta, sí que és veritat que fa temps que no ens veiem. Per tant, provocar trobades. Provoquem una trobada física. En aquesta aliança entre el món físic i el món digital, que va perfectament alineat amb el discurs de la nostra pròxima experta, que és la Teresa Baró. Un aplaudiment, sisplau. Abans parlàvem amb la Teresa i em dèiem que sí que us havíeu, que havíeu parlat digitalment, en aquest cas, no? Però que és tan real com havia com sigut. Com t'imaginaves, no? És el mateix, El mateix que surt a la pantalleta, exactament. Com veus sé que heu estat parlant del projecte, com el veus? Doncs mira, és molt interessant perquè sobretot no es perd res. Mira de combinar justament tot allò que hem fet durant tota la vida, aquestes habilitats tradicionals que tenim, amb les noves habilitats que necessitarem per moure'ns en aquest món digital. I és veritat que una cosa ja és clara, que és que no podem tornar enrere i per tant haurem de veure com aprofitem al màxim aquestes dues realitats. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. A vosaltres. Un aplaudiment pel Jordi. La Teresa Baró és llicenciada en Filologia Catalana, tècnica superior en publicitat i màster en protocol, cerimonial i relacions públiques. Es defineix com una experta en habilitats de comunicació personal. Diu que la gran guia, ha escrit llibres com la gran guia de llenguatge no verbal, tens un email i guia il·lustrada d'insults, entre altres. En què ets experta? Mira, en què diries que ets experta? No ho sé, perquè en això de les habilitats no se'n sap mai prou. Sempre n'hem d'aprendre de noves i sempre les hem de mantenir entrenades. I avui justament parlem d'això. Què els hi trobes a faltar a les relacions digitals? De moment, encara una mica de presència física. Però això arribarà. Això arribarà. Sí, ens podem arribar a tocar digitalment? Segur que passarà això al final. Sí. Perfecte. Doncs deixo'm la Teresa i la seva xerrada que ha titulat Noves destreses per a noves relacions. Un aplaudiment. Gràcies. Bé, si jo hagués iniciat l'acte d'avui, us hauria donat la benvinguda a aquest ritual de comunicació. Perquè això és un ritual, i és un ritual que fem nosaltres ara aquí, igual que els nostres avantpassats ho feien a l'edat mitjana en una plaça d'un poble o d'una ciutat i es feia a l'àgora a l'època clàssica. En això no hem canviat gaire. Heu vingut aquí físicament, presencialment, per estar junts, i això es nota. No només amb la temperatura, sinó també amb aquest caliu humà, aquest estar junts, aquest veure'ns les cares, aquest poder veure com gesticulem, el mirar-nos els ulls, el sentir les olors. Tot això és possible perquè estem físicament aquí. I els rituals són molt presents a la nostra vida. De fet, teixeixen totes les nostres relacions. Si us hi fixeu bé, al llarg de tot el dia, aneu fent petits rituals d'apropament, de seducció, de consolidació d'una relació, de negociació, de dominació també d'una altra persona, també de ruptura, també de comiat.
al final anem seguint uns patrons de conducta bastant semblants. I qui s'aparta del patró de conducta normalment té un problema. Per tant, estem formant totes aquestes relacions a base d'aquests rituals. I bé, i una de les preguntes que ens podem plantejar avui és com seran les relacions del futur? Doncs potser per contestar aquesta pregunta ens podem plantejar com seran els rituals del futur i com aquestes noves tecnologies, com tots els avenços, condicionen els rituals que nosaltres seguirem per relacionar-nos amb els altres. Un ritual està emmarcat sempre en el temps i en l'espai. Un ritual necessita un ritme, necessita un tempo, té determinada velocitat segons el tipus de relació que s'està fent. Si la relació és molt important, normalment li donem molt temps. Això almenys en les relacions 1.0, en aquestes relacions tradicionals. I el que passa avui és que amb les relacions digitals tot s'ha accelerat. Per què? Doncs perquè tenim la possibilitat de relacionar-nos amb moltes més persones. I això potser també vol dir que aquestes relacions digitals els haurem de restar temps perquè a cada persona amb qui ens relacionem, perquè no tenim temps per arribar a totes. Per tant, potser les relacions ara són més ràpides. I a part hi ha una altra qüestió, que és quin temps dediquem a les relacions digitals i quin temps a les presencials, encara que de vegades les persones objecte d'aquesta relació siguin les mateixes. La qüestió és que també l'espai queda completament desdibuixat. Avui ens relacionem amb persones que estan a milers de quilòmetres amb més intensitat potser que amb les persones que tenim al costat. Això ja ho estem vivint, no? De tal manera que acaben sent potser estranys completament les persones amb qui compartim taula. No els mirem, no els toquem, no hi parlem i en canvi tenim una intensa relació amb una altra persona a través d'una altra via. Tot això anirà segur en augment, segurament això canviarà ja per sempre la perspectiva de les noves relacions i a més després us explicaran encara més novetats sobre la possibilitat de teletransportar-nos, per exemple, no? Que és una cosa que encara tenim com a ciència-ficció. Bé, què passarà amb el món de la parella? Doncs el món de la parella està canviant també completament, per exemple, en el moment de conèixer aquesta persona que ens pot agradar, que ens pot fer feliç, que, en fi, que creiem que podem compartir-hi la vida. El mateix Tinder que estàveu parlant ara és una aplicació que ens permet seleccionar amb persones que no coneixeríem evitant riscos que ara estem corrent, per exemple, o que hi ha molta gent que ja no corre, els més joves ja no hi passen per aquí, però allò que fèiem abans d'anar a la discoteca i vèiem una persona que ens agradava, i sobretot ho fèieu els nois, de demanar foc o dir allò de si estudies o treballes, i llavors tenies un moc, doncs ara ens estalviem aquest mal tràngol, perquè primer fem el contacte via digital i després, en tot cas, ja farem el contacte físic. Per tant, en tot això hi ha una qüestió molt pràctica, i potser en algunes coses millorarem molt tots aquests processos. El que sí que és clar és que estem reduint el temps dedicat als preàmbuls. Els preàmbuls estan canviant completament. Allò que abans es feia en setmanes, en mesos o fins i tot en anys, ara es fa amb un sol clic. Ara podem contactar molt ràpidament i molt directament amb les persones i fins i tot els podem adreçar ràpidament una pregunta sense conèixer-los. Això abans era més difícil. Per tant, aquestes relacions digitals segur que influiran també en el comportament físic, també en el 1.0. Ara potser ens trobem amb persones que estan acostumades a les relacions digitals que tenen un tracte molt més directe, que potser prescindeixen de tant de protocol. I en el món de la parella encara podem pensar que passaran altres coses, com per exemple que el concepte mateix de parella desaparegui finalment. Per què? Doncs perquè ens cal la parella en un món on, per exemple, la supervivència de l'espècie està garantida sense necessitat de tenir una parella fixa,
o bé que podem tenir relacions virtuals amb una altra persona que està lluny i, a més, potser ens agradarà tenir diferents parelles al llarg de la vida o al mateix temps i ho podem fer perquè tenim tota una sèrie d'aplicacions que ens permeten arribar a tota aquesta gent. Per tant, potser fins i tot aquest concepte que ara tenim de parella, almenys com a nucli de la família i de la societat, canviarà. I ja no parlem de si són entre persones del mateix sexe, de diferent sexe, tot això pot canviar completament. Una mostra, un senyal, és per exemple el com la tecnologia ens ha permès l'accés facilíssim a la pornografia. I avui sabem que aquest abús de la pornografia, a través d'aquesta tecnologia que ens ho permet, afecta moltíssim les relacions de parella, per exemple, o el tipus de comportament pel que fa al sexe. Doncs això, per tant, ens està influint, la part digital ens està influint absolutament en la part física. Per dir una altra cosa que ens pot canviar completament les relacions, i no només formalment, perquè ara estem parlant molt de les formes, sinó que pot afectar l'essència, us he d'explicar que en aquests moments s'està treballant moltíssim en mètodes de detecció de mentida, de les mentides, dels enganys. Penseu que hi ha estudis que ens diuen que nosaltres en una conversa de 10 minuts mentim com a mínim 3 vegades, que a més estem mentint durant tot el dia. Per què? Moltes vegades no amb voluntat d'enganyar o de fer mal, sinó per preservar la nostra vulnerabilitat o, bé, o per no fer mal als altres, precisament a la persona que tenim al davant. Doncs us imagineu que puguem relacionar-nos amb algú fent un cafè, per exemple, buscant aquesta presència física, però que puguem portar un smartwatch, un d'aquests rellotges intel·ligents o unes Google Glasses o alguna cosa per l'estil que ens vagi avisant de cada vegada que algú ens està donant un missatge fals. Us ho imagineu? Alguns, els optimistes, em diran: home, doncs estaria molt bé això realment, perquè tindríem una societat molt més honesta, molt més franca i molt menys hipòcrita. Sí, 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 això està molt bé quan tu detectes les mentides dels altres. I tu què faràs? Tu, com t'ho faràs per dir que t'ho estàs passant molt bé en aquella festa o que estàs molt bé amb aquesta persona i resulta que ho estàs passant fatal i tens ganes de marxar? Per tant, aquí el problema el tindrem tots mentre la tecnologia arribi a tothom. No? Això segur que canviarà de veritat les nostres relacions, perquè després ja ens podem oblidar de la diplomàcia, el concepte de diplomàcia, el concepte de bones maneres, el concepte de quedar bé, tot això fora. Directament ja podrem parlar amb una persona del que volem parlar i molts dels rituals que fem avui en dia que són per generar confiança, precisament no caldrà fer-los, seran inútils, seran superflus i podrem establir relacions directament i anar directament a allò que ens interessa. Bé, aquesta és la qüestió, és com combinar aquestes eines, aquestes relacions digitals amb les relacions físiques. Segurament el que caldrà és trobar l'equilibri. I trobar l'equilibri entre els vells rituals, aquests que estem fent com ara avui, que tenen els seus desavantatges, això de venir fins aquí, el de passar calor, per exemple, i alguns altres, però que tenen també el sabor d'aquesta presència. I a més perquè quan invertirem en aquest temps i en anar a un espai i a compartir una experiència, serà perquè ens importa molt i en volem gaudir. Aquest serà un dels aspectes. Però caldrà trobar l'equilibri també amb l'eficàcia dels nous rituals que ens permetran aquestes eines, aquestes noves eines, i moltes d'elles que encara no podem ni imaginar. En l'equilibri hem de trobar aquesta nova manera de relacionar-nos entre tots i segurament aquest 3.0 serà la clau per al nostre futur. Moltes gràcies. Gràcies, Teresa. Em quedo amb aquesta imatge molt gràfica de que el preàmbul d'avui és igual a un clic. Déu-n'hi-do, eh? Els teus són així? No. Jordi? No. Se les una mica més. Encara no, encara no. Marc, tu recordes quan aquell... O sigui, havies demanat foc a les discoteques, tu?
A mi me'l demanaven. A tu te'l demanaven. Ben fet, ben fet. La Mar és la nostra pròxima creadora en l'àmbit dels arts. Ella és historiadora de l'art i la seva especialització és la coordinació i el muntatge d'exposicions. Li agrada la dansa clàssica, caminar i viatjar. I la seva pel·lícula predilecta és qualsevol mentre sigui de Wes Anderson. No sé si aquest és el tipus de cinema que et repta o no. Sí. Sí, va, aprovat. D'acord. Per ella una fàbrica és un laboratori, tant d'idees com de productes, i molt soroll. L'inconformisme és la seva pitjor virtut. Diu que té obsessions, dues en concret, no deixar passar més d'un any sense viure o viatjar durant una llarga temporada a l'estranger, i el disseny. Tot ha d'estar ben dissenyat, si no, malament. Un aplaudiment per la Mar. El disseny de la sala t'està bé? Sí, sí. Ui, ha costat, eh? Ha costat, vols dir? No et veig gaire segura, sí? Sí, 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 sí. M'agrada molt. D'acord. La Mar ens ve a presentar un projecte també molt emocionant que es diu l'Spotify de les emocions. Ara en parlarem en detall, però parlem, comencem així forts i directes, què passarà amb el futur de l'art? Bé, hem fet una prospecció de futur. Mm-hmm. I tot s'encamina cap a la desmaterialització de l'art. És a dir, l'art passarà d'ésser totalment material a ser un intercanvi purament emocional. És a dir, s'han fet estudis en la neurociència, especialment la neuroestètica, que estudien els processos mentals que té una persona en percebre una obra d'art. Aleshores, aquí tenim dades molt importants per gestionar les emocions que té un individu davant de l'art. Per altra banda, al Japó s'ha estudiat com fer passar els somnis, tot el que ens passa a la ment mentre somiem, de forma física, ja s'està fent avui. Per tant, això ens dona molts detalls i molts incisos en veure en un futur el que té l'artista a la ment, no? La idea, perquè per tal de no perdre aquesta essència, que és l'important que ens hem d'endur cap al futur. Per tant, l'art... Digues, digues. Sí, per tant, s'encamina cap a això, cap a la desmaterialització, no? Perquè per tant, podrem... no serà físic, sinó serà una cosa que no podrem veure, podrem sentir, però no podem veure. Això com es tradueix en projecte? Doncs bé, tenim un artista, una essència, un artista que té una essència, una obra d'art que té una essència i un estat d'ànim, no? Que té aquest, aquest receptor. Són les claus que ens hem d'endur cap al futur. Hi haurà unes tècniques de representació artística noves que desconeixem avui en dia que faran que l'artista, a l'hora de pensar, de tenir aquesta idea, pam, apareixi immediatament, de forma dinàmica i efímera. Per tant, el receptor tindrà aquest impacte emocional que podrem haver analitzat mitjançant la neuroestètica i es veurà també físicament i podrà exposar les seves interpretacions, el seu impacte emocional que ha tingut a la resta d'individus, podrà compartir-lo i el podrem gestionar. Llavors, això es converteix en un canal que permet la captura i la transmissió d'aquestes interpretacions, d'aquestes emocions que haurà tingut el receptor. Per tant, tu tens una idea, tu ets artista, tens una idea dins del teu cap, la projectes de forma immaterial, jo sóc el receptor, diguem, la llegeixo emocionalment i amagatzemo aquesta emoció que és el que queda. Per tant, les emocions es converteixen en les autèntiques protagonistes. Exacte. Però no ens basem només en les emocions clàssiques, és a dir, la tristesa, la felicitat, l'alegria, totes les que coneixem ara, avui, sinó emocions que vindran, és a dir, fruit de l'experiència que haurem viscut, les experiències que tindrem en un futur que encara no sabem, però que ens generaran unes emocions noves. Per tant, serà el moment com de recuperar aquestes emocions que tindrem i poder-te-les guardar, decidir si te les vols guardar o no i compartir o no, per tindre la possibilitat. Per tant, proposes l'Spotify de les emocions, és a dir, on tu puguis recuperar aquestes emocions creades, algunes que coneixeràs, algunes no coneixeràs, inclús podràs, m'imagino, seguir a gent que saps que t'interessen les emocions que ells han creat o que ells han sentit. Bueno, tu mateix explica. Exacte. És a dir, tu, quan vagis a veure una obra de teatre, un espectacle de dansa, un concert en directe, que viuràs unes emocions fortes, doncs te les podràs emmagatzemar, recuperar quan vulguis i compartir, seguir, crear-te llistes de les emocions que més t'interessen, de tals obres d'art, i no només això, sinó que també podràs compartir-les, no? Com seguir a gent que és afí a les teves interpretacions
i bueno, estarà dividit per disciplines artístiques. Traficam emocions. Exacte. M'agradarà molt saber què en pensa l'Alberto Tognazzi. Un aplaudiment. Com ho veus, això? Jo ho veig molt bé. La veritat és que ara que reflexiono encara més sobre la teva idea, ho veig superinteressant perquè és una projecció, no? Des de Plató, que teníem la idea que se projectava en la caverna, los surrealistes que querien projectar sobre de arte una paret perquè tot el món la pogués experimentar directament. Pues esto es una vuelta de tuerca. Quizás le falta un punto narrativo, porque las emociones puras pueden ser interesantes, pero acaban siendo estériles a nivel de arte, ¿no? Y ahí quizás sería un punto que deberías desarrollar. ¿Cuál es la emoción que más sientes tú? Uy, en este momento acabo de tener un hijo, es amor puro, o sea, lo siento. Entonces, es que... No, mira. Es que de verdad, nunca había pensado que... Siempre piensas lo que es el amor, pero realmente hay algo que sucede en tu cuerpo cuando coges a tu hijo en tus manos que se transforma en... Esto es el amor incondicional. Y es una cosa única. És un tòpic, però és veritat, tothom diu el mateix. Tens fills, tu, Marc? No. Encara no. Encara no. Encara no. Tardaré una miqueta. El que sí que tens és aquest aplaudiment pel teu projecte. Moltes gràcies. Et presento. D'acord, vols presentar tu? No, no. A veure què et sembla. Endavant, endavant. No, no. Mateix. Jo? Sí? Sí, sí. Ell és un dels fundadors de Screenly. El seu objectiu és democratitzar la distribució cinematogràfica. Alguns dels seus projectes que han sorgit durant la seva trajectòria són desenes d'anuncis i la pel·lícula d'animació Zero Apóstolo. També és el Development Director de Visual Communication a l'IET Barcelona, professor, atenció, abans li deia, dic, tens una llista d'universitats en la que ets professor inacabable, a la UOC, l'ESCAC i la Tisch School of Arts de Nova York. Entre moltes altres coses que ha impulsat, hi ha els següents projectes, Mobile Film Fest, Mobile Cells i membre fundador del projecte Embed.at. A més, està titulat, que ho deia abans al principi, de professor de ioga. Un aplaudiment per l'Alberto. És curiós perquè quan estem aquí i tenim que parlar de arte, de digital, de tecnologia, no? Y cuando vislumbramos el futuro lo vemos todo como muy complejo. Si ya ahora es complejo, es que cuando vemos algo más complejo aún, a mí me da miedo, porque es como, ostras. Entonces, como seres humanos necesitamos encasillar las cosas y simplificar las cosas, mi manera para hacer esto es ir a la etimología de las palabras. Y ha sucedido algo curioso, ¿no? Sucede algo curioso, de hecho. Si miramos la palabra arte, arte viene del latín ars, ¿no? Esto lo sabéis todos, que es saber hacer, ¿no? Una destreza. Pero también viene de la palabra arte en griego, se llama tecné, de lo que deriva tecnología, de lo que deriva un discurso sobre el saber hacer, ¿no? Arte y tecnología, ostras, lo mismo. Y después viene el mundo del digital. Digital siempre pensamos en ordenadores. Digital también deriva del latín digitus, dedo. Entonces, estamos en un mundo muy curioso, que hablamos de cosas muy complejas, ¿no? ¿No? Tecnología, arte, digital, todo esto, y que en realidad acaban siendo cosas muy simples, muy básicas y casi un reflejo de la proyección de lo que queremos ser. Esta complejidad se une aún más cuando tenemos que hablar de futuro y pensar lo que sucederá dentro de unos años. Yo tenía un profesor, cuando lleva lo que aquí es el octavo de EGB, ¿era eso en su momento? Tenía un profesor que nos decía durante 3 años, lo que tenéis que aprender es dibujo técnico a mano alzada. Ojo, que esto era potente en su momento. Y decía, esto es el futuro, porque como hay mucha necesidad, los arquitectos necesitan muchos de estos, tenéis que saber utilizar muy bien el Rotring, tenéis que saber utilizar muy bien las reglas y todo esto para hacer unas líneas perfectas. Tuvo razón durante 5 años. Pero claro, porque la especulación urbanística que hubo en toda Europa fue espectacular y efectivamente durante 3 o 4 años la gente con eso encontraba trabajo. Pero claro, al cabo de otros 6 o 7... ya no tenían trabajo, porque se hacía todo con ordenadores.
¿no? Y toda esta manera de imprimir o de hacer blueprints, como se llaman, desaparecía. Y esto es, para mí es una cosa muy curiosa porque identifica claramente que todo lo que consideramos arte es un producto, de hecho somos productos culturales, somos seres culturales, vivimos en nuestra cultura, vivimos en nuestro entorno y juzgamos según los valores y las ideas y las creencias que cogemos de nuestro entorno. ¿Qué está sucediendo ahora con esta revolución tecnológica de Internet? Pues que tenemos acceso a lo que está sucediendo en Burkina Faso, que no mucho, pero de vez en cuando sucede, lo que está sucediendo en China, en Asia, en Sudamérica, en el Norte de América, mucho del Norte de América más que de otros estados, pero ahí estamos aprendiendo. Y entonces los valores que tenemos y los valores estéticos desaparecen, ¿no? Hoy leía que la Tracy Emin acaba de vender una obra de arte que hizo en 1999, que fue finalista de los premios Turner, por 3.200.000 euros y es una cama deshecha, ¿no? ¿Para vosotros significa algo esa cama deshecha? Tú buscas en internet y ¿cuántas camas deshechas encuentras? En imágenes, ¿eh? Google Images, cama deshecha. Y si queréis, podemos ir un poco más. Tenía un predictor esa cama, cama deshecha con predictor. Seguro que salen 25.000 fotos como mínimo, porque es algo que repetimos, somos gente de patrones, la repetimos. Y entonces llega un punto en que dices, ¿por qué eso es arte? ¿Quién decide que eso es arte? ¿A ti qué te comunica? ¿No? Y tenemos también esta otra fantástica sensación que eso es una chorrada, lo puedo hacer yo en cualquier momento. Y una cama deshecha, hostia, con que te levantes de la cama por la mañana, lo mires y dices, ¡eh! Ahí está, ready made. Y eso tenía un valor en los años 20 con Duchamp, pero hoy no tiene ningún sentido. Es un mercado de una especulación que eso funciona porque es un, hay que invertir en cosas de seguridad y el arte, en este sentido, ese tipo de arte puede funcionar. Pero el arte se está diluyendo. El arte ya no es... Zygmunt Bauman, enorme pensador contemporáneo, a sus 80 y pico de años, está definiendo que todo es líquido, ¿no? Cada 3 o 4 años va sacando un libro nuevo, no sé qué, líquido, no sé qué, líquido, ¿no? Y tiene mucha de razón en esto, porque se está diluyendo. Y con Internet, con tanta conexión, y todas estas conexiones que son como sinapsis, que modifican nuestra manera de ser, nuestra manera de pensar, hacen que el arte se esté diluyendo en pequeños bits que van apareciendo por aquí y por allá. Hay mucha creatividad, los memes comunican una enormidad de emociones, ¿no? Y algunos hasta se pueden considerar arte. Los grafitis comunican una cantidad de emociones enormes. Y a veces, cuando ves a Banksy o cosas así, dices, ostras, esto lo reconozco como arte. Y es arte callejero, arte que se hace casi de espaldas a la industria, aunque después Banksy haya entrado con todas las de la ley en el mundo del cine, en el mundo del arte y todo esto. Y vais viendo, por ejemplo, últimamente ha salido hace un año, o hace unos meses, de hecho, no ni un año, salió un vídeo muy, muy aclamado, con 80 millones de visitas, de gente desconocida dándose besos, ¿no? Y en esas pausas, en esas miradas, en esos, ¿podemos empezar? ¿O hay que empezar ahora? En esas dudas existenciales que había en cada uno de los personajes que aparecían en ese vídeo, con esas, eran 10 besos, 20 personas, y cada uno se enfrentaba al beso de una manera distinta. Y probablemente cada uno de vosotros se ha identificado, si lo habéis visto, con un personaje en concreto que refleja vuestra manera de ser. Y tú te identificas con eso y tú con eso participas. Curiosamente, la semana pasada o hace unos días, aparece otro vídeo que es exactamente al contrario. Otro chico, esta vez de Nueva York, lo que invita a la gente es a darse bofetadas, ¿no? Y coge desconocidos de la calle, los pone uno enfrente del otro y dice, ahora os tenéis que dar una bofetada. Y volvemos a la misma situación. 20 maneras distintas de dar bofetadas, 20 maneras de enfrentar ese miedo, ¿no? Tanto un beso como una bofetada, al final representan un miedo de enfrentarse al otro. Y eso es maravilloso, porque está ahí. Está matizado en todos esos pequeños detalles de movimientos, de tics, de... ¿Qué hago? Uy, uy, que sí, que no. O si no... ¡Bam! Empiezas con la primera y dices, ¡hostia, me ha gustado esto! ¡Va, venga, bam! ¿No? Hay en el vídeo, hay una chica que empieza, le coge un gustillo y empieza a dar tortas como...
¡Venga, y a repartir! Y, y todo esto lo que hace es que nos identificamos con el fantástico mundo del compartir emociones. Y el arte, en definitiva, que es el lenguaje de las emociones, lo que hace es ayudarnos a conocernos un poco más a nosotros mismos y a enfrentarnos a esta enorme complejidad que es la del futuro de una manera más simple y más emocionante. Muchas gracias. Ara, Alberto, el que em demana el cos és demanar a dues persones que pugin aquí, que es facin un petó, a veure com reacciona. No sé si hi ha candidats per fer l'experiment. No? Ho deixaré aquí. No ho forçaré. No ho forçaré. Ho deixaré aquí. Anem a la següent creadora. Ella és la Laura Drouville, que no pot estar aquí perquè la tenim treballant. De fet, la teníem en una conference call des d'aquí a San Francisco, correcte? Ella treballa a Neurolytics, que és desenvolupant dispositius mèdics per a l'investigació en el terreny de la neurociència. De fet, està vivint a Boston, però ara la tenim aquí i tot i que la tenim aquí, ha coincidit aquesta call conference, que suposo que potser arriba el torn de preguntes d'aquí 20 minutets. Això esperem que li pugueu veure la cara en físic, que no és real, com hem dit abans en les relacions, però de moment tenim un vídeo preparat sobre ella. M'agradaria per això que la Núria Coll, que us l'he presentat abans, que l'ha anat seguint al llarg de tot aquest temps amb el projecte, ens expliqués una mica el projecte de la Laura. És a dir, com neix, primer com l'has vist, jo sé que és una de les preferides de la Núria, perquè és impecable la Laura, o sigui, presenta els projectes... El dia que toca. El dia que toca, no com d'altres. Em contesta els mails, supereducada. A qui mires, Núria? No. Explica'ns una mica com ha sigut treballar amb ella i com heu arribat a la idea on heu arribat. Bueno, com tu presentaves, la Laura treballa a Neuroelectrics, per tant doncs, està molt familiaritzada amb tot el que és la neurociència i amb les tecnologies emergents que estan al voltant d'aquest tema, no? Com és la realitat virtual o com és la monitorització cerebral. Llavors, ella està en un àmbit de recerca i la seva preocupació, no, és doncs, l'evolució d'aquestes tecnologies i per fer-ho possible, no, perquè evolucionin, han d'estar a peu de carrer. I per tant, doncs, la seva proposta demana això, no, posar-les a peu de carrer, posar-les en mans d'usuaris i que dintre d'aquest procés de posar-les al carrer i en mans d'usuaris doncs, es generin un munt de dades que retroalimentin doncs, recerca a les universitats, involucrin a l'Ajuntament, a les organitzacions, no? I generin doncs, un moviment econòmic, no? en el benefici que es pot treure també doncs, de tot aquest projecte, no? I que facin doncs, que aquestes tecnologies vagin molt més ràpid, millorin, i això a més transformi una mica el món tal com el veiem ara. Perquè si nosaltres ens podem teletransportar, o sigui, estar en un lloc a distància, doncs, la mobilitat canviarà. O sigui, ja no necessitarem viatjar per feina, sinó que podrem gestionar els viatges només per plaer. O, per exemple, doncs podrem fer que en països on hi ha limitacions a nivell econòmic o de tecnologia, amb aquestes tecnologies puguin fer un salt qualitatiu. I, per tant, trencaríem barreres en aquests mons que ara en diem subdesenvolupats. No? I, doncs, per últim, no? Les relacions personals. Vull dir, no hem de dir, després de veure doncs, tot el discurs digital de lo que és físic i de lo que és real, doncs poder tocar algú quan no hi ets, no? Però rebre en canvi totes aquestes emocions a temps real o no, però rebre-les en un altre espai lluny d'on estàs, doncs també això en generarà un canvi de paradigma en aquest àmbit. Ara veurem un vídeo que hem preparat en el cas de que la Laura no pogués arribar, que s'ha acabat confirmant quan ha pogut arribar, i una mica el titular és això, és l'Skype de la teletransportació. Per tant, això que deia la Núria ara, no? És a dir, imagineu-vos, no me'n recordo quan ens imaginàvem com seria físicament aquest projecte, no? Ara ho explicarà la Laura, però així breument explicat, una sala on tu poguessis anar i poguessin arribar gent d'arreu del món i teletransportar-se i allà portar a terme doncs, diferents activitats que ara ens explicarà Díaz. No, exacte, o sigui, un avatar, no? En un altre espai, en un altre món, en una sala completament aïllada, no? I que per tant doncs, el que jo estic fent aquí, tu ho estàs notant allà com si fos jo i estàs experimentant perquè hi ha un intercanvi de dades, no? Que t'estimulen el teu cervell i que et fan sentir, et fan tocar, o sigui, estàs tocant realment encara que jo no hi sigui, no? Perfecte, doncs fem una cosa, veiem el vídeo, queda't aquí per si hi ha alguna pregunta i llavors seguim parlant. We'll be right back.
Doncs la idea neix del fet que fa uns anys que treballo en temes de neurociència i, per exemple, a la meva empresa utilitzem diferents sistemes per detectar activitat cerebral, per estimular diferents àrees del cervell, i em vaig adonar que aquestes tecnologies són molt accessibles dins de l'àmbit de la investigació, però molt poc fora d'aquest sector. Aleshores, doncs, em vaig plantejar com podríem, primer, acostar aquestes eines a la societat per tal de millorar tot el que és el concepte de comunicació entre persones. Doncs la idea del projecte és crear una plataforma de telepresència basada en el que es coneix com en una cova de realitat virtual. Això què és? És com una mena de sala tancada que permet teletransportar una persona d'un lloc a un altre com si fos un concepte d'avatar. Però fins al punt en què tu podràs interactuar amb altres persones, quasi físicament, que també han sigut teletransportades des d'altres indrets del món. Aleshores, això permetria millorar la comunicació en molts àmbits, no? Com per exemple, no sé, empreses que vulguin organitzar reunions internacionals sense la necessitat de portar els treballadors en un punt en concret, o també persones grans que tinguin problemes de mobilitat i que no puguin sortir de casa, se'ls facilitaria el fet d'interactuar amb el món exterior. També podria servir per metges que vulguin fer consultes o fins i tot operacions d'urgència a distància, o, per exemple, les universitats o centres d'educació que volen impartir classes a distància, se'ls permetria interactuar físicament amb els alumnes. Com funcionarà? Doncs hi haurà com dos tipus d'aquestes sales immersives. El primer tipus serà més una sala d'accés públic, gestionada per l'administració pública i que els ciutadans podran llogar com una biblioteca. I el segon tipus serà més una sala d'accés privat, més enfocada a empreses o usuaris privats, o fins i tot empreses que vulguin oferir un servei privat més enfocat a les necessitats de cada usuari. Aleshores, hi haurà com diferents agents que intervindran en el bon funcionament del projecte, com ara, no sé, empreses, universitats que estiguin fent recerca i que facin el desenvolupament de la tecnologia, empreses de tecnologia que també conjuntament amb les universitats facin la recerca i a més comercialitzin el producte. Llavors també hi haurà tot el que són els professionals mèdics que es dediquen a supervisar el bon funcionament de la tecnologia en relació amb la salut dels usuaris, perquè clar, són tecnologies que intervenen amb el teu cervell i que per tant doncs, s'ha d'assegurar una bona supervisió. També hi haurà el govern que serà l'encarregat de definir un marc regulatori que doncs, garanteixi la privacitat dels usuaris i també que limiti una mica els usos d'aquesta tecnologia. I a més, que financiï tot el que són les sales d'accés públic, que són les que permetran una mica el model de negoci d'aquest projecte. Sí, ho podríem definir com un Skype, però molt millorat, fins al punt en què tu podràs interactuar quasi físicament amb altres persones, compartir objectes... Per tant, el podríem definir com un Skype de la teletransportació. Des d'aquí li enviem aquest aplaudiment. Núria, no sé si vols apuntar alguna cosa. Esperem que arribi el torn de preguntes per si ha quedat algun dubte. Si les teniu, també li podeu traslladar a la Núria. Sí, si hi ha dubtes, us els aclareixo. Estarà encantada la Núria. Alguna mà? Si us la voleu pensar, fem una cosa, us la penseu, que sé segur que n'hi ha alguna, i donem pas a l'última xerrada d'aquest vespre de la mà de Frederic Llordachs, amb un títol molt suggestiu que diu La mort dels hospitals. Abans de fer-te pujar a tu i a les teves crosses, dic quatre dades sobre tu. Ell és metge de família i cofundador de Doctoralia, una aplicació que permet buscar metges i centres sanitaris en funció de la seva especialitat. Inclou a més de 73.000 professionals de totes les especialitats i té més de 2 milions d'usuaris mensuals. Déu-n'hi-do. Passi, segui. I això és a Espanya. Tot bé? I això a Espanya. I això a Espanya. Què vol dir? Que ha d'anar molt més enllà, encara? L'any passat vam fer 104 milions d'usuaris de tot el món. Imagina't. No està mal, no està mal. No està mal. En quant temps?
Un any. Aquí vam arrencar el 2007, aquí, 103, en un projecte de garatge, allò de dir, som uns col·legues i a veure si podríem fer això. I sí, va una autèntica start-up. Absolutament, absolutament. Mm-hmm. Abans de seguir, estàs bé, estàs recuperat. Estic bé, estic recuperat. Les ciències s'adelanten, que és una barbaritat, i la cirurgia més. I jo em carregaré els hospitals, però funcionant. I, sin embargo, se mueven, no? Així que tu augures que els hospitals moren, eh? Més que morir, a veure, ella, la Laura, el treball de la Laura augura cap on pot anar el futur. És necessari, i ja començo així, en certa forma, la presentació, de que els hospitals morin en el format actual d'estructures enormes, megalítiques, i que realment atreuen moltíssima gent sense una finalitat massa clara. I modifiqui, doni un pas a alguna cosa que sigui millor per la població i per la salut. Doncs amb aquest titular el millor que podem fer és començar. Doncs un aplaudiment. Gràcies. Bé, bona tarda. Comencem amb una mica d'història. Abans, quan eres en l'antiguitat, quan tu et posaves malalt, el metge, el xaman, l'hechicer venia a casa teva, et tractava i t'intentava guarir. Tu estaves malalt, estaves amb la teva família és qui tenia cura de tu, qui et cuidava, qui estava amb tu i amb qui comparties el temps. Els hospitals existien, i van començar a existir, però servien per a la gent que no tenia ningú que els cuidés o que realment va ser un lloc on anaves a morir, on recollien a la gent, eren les beneficències que hi havia. Tot això va canviar arrel del segle XIX aproximadament, en el qual hi ha comença a haver-hi coneixement universitari que es centra a prop dels hospitals, és el lloc on es formen els metges, i els hospitals acaben atraient metges, i aquest fet d'anar atraient metges i anar atraient coneixement fa que hi hagi, sigui el lloc on es fa la innovació sanitària, sigui el lloc on s'implanten les noves tecnologies de diagnòstic, sigui el lloc on s'evolucionen tècniques quirúrgiques, i sigui el lloc on al final és el pacient ha d'acabar anant. És el lloc en el qual has d'anar, perquè és el lloc on es suposa que et cuidaran millor, on sabran on diagnosticar-te, què tens, diagnosticar-te millor i tractar-te. I amb el temps inclús ha sigut el lloc on et poden cuidar més que a casa, et fies més que dels de casa. Això es va acabar de consolidar al segle XX. Al segle XX, amb tot el tema del sistema sanitari, es van donar per bo aquest paradigma, i és el paradigma en el que estem. Nosaltres agafem, quan estem malalts, anem com podem, d'una forma o d'una altra, jo amb crosses, cap a l'hospital, o cap al metge, o cap als ambulatoris. I allà ens esperen tots els metges. I és allà on realment donem nom amb el concepte pacient. Hem de tenir paciència, hem de fer cues, hem d'esperar i hem d'estar allà tot el que calgui per ser atesos. Llavors arriba el segle XXI, estem al segle XXI, el segle de la comunicació. Abans heu parlat molts de molts exemples. És el segle que el 35, estem en un punt en el qual el 35% de la població mundial té accés a internet, 35%. Estem en un país aquí, a nivell d'Espanya, podríem parlar que un 60% de gent té smartphones, amb el qual som una societat, podríem dir que connectada, som una societat que viu en digital, som una societat que estem molt lligats a la tecnologia, però sobretot molt comunicats. I la sanitat què? I la sanitat què fa? La sanitat, mentrestant, està més o menys com estava. Hi ha moltíssima informació nostra, de la qual no som conscients, aïllada en consultes, en format paper, que no és compartible. De fet, inclús ara, mirava, i aquest final de juny es va acabar el projecte EPSOS, que és un projecte molt ambiciós de història clínica única europea, vam participar en 26 països i s'ha acabat, va començar el 2008 i s'ha acabat d'aquella manera sense concloure res, sense que es pogués acabar de tindre l'objectiu final, que és poder compartir la informació d'una forma digital, però no només digital, sinó que a més la informació sigui tractable, sigui interoperable i tothom se'n pugui beneficiar. Aquest punt arribarà, aquest moment ha d'arribar necessàriament. De fet, aquest punt ha d'arribar perquè gent com algun dels fundadors de Google la setmana passada deia que si tota la informació mèdica la tractessin mitjançant els seus sistemes, probablement es podrien evitar anualment unes 100.000 morts. Bé, jo crec que es queda una mica curt, inclús. Hi ha molta informació amb tot això. Hi ha una cosa que us volia fer notar, i ell ja ho coneix, però bueno, això, sabeu el que és? Teniu idea? Sí?
Bueno, per qui no ho sàpiga, això és una pulsera que té uns sensors. Els sensors que té aquesta pulsera el que et donen idea és del que em moc, els moviments que faig. Ara menys, però bueno, ja tot arribarà, quan vas caminant i tal. A partir d'aquí, a partir dels moviments que faig, es dedueix en un programa el consum energètic que faig al llarg del dia i com dormo i la qualitat del meu son durant la nit. Hi ha dispositius d'aquest tipus de totes menes, no us fixeu només en aquest. Hi ha moltes altres eines, moltes apps, molta gent que està treballant en aquest sentit, en aquesta direcció. Per què serveix això? Al fi i al cap, aquest tipus de sensors serveixen per una cosa que sembla trivial, però que és certa. Indefectiblement i implacablement, aquest aparatet recull dades sobre mi, sobre el que faig i el que deixo de fer. I a partir d'aquest coneixement, sóc capaç de canviar els meus hàbits de vida, de canviar cap a hàbits més saludables, de moure'm més. Inclús comentàvem abans de poder competir els uns amb els altres per veure qui està més sa. I no només això, sinó que em permet compartir aquesta informació. Jo puc enviar o compartir aquesta informació amb el meu metge, amb els meus sanitaris, i el meu sanitari pot estar molt content perquè, bé, estava pensant en l'operació en biquini i, bé, veu el que més o menys gasto i a partir d'aquí puc estar seguint una dieta i veurà que funciona. O, si jo fos un malalt cardiològic, podria demostrar que jo em passo una hora al dia caminant, que és una de les recomanacions que li fan amb la gent que ha tingut un infart, i ho podria ensenyar. O també, inclús, podríem arribar al punt en el que, si jo fos diabètic, comparant-ho amb les dades de glucòmetre, podria aprendre quina quantitat d'insulina m'he de posar i què he d'ingerir d'acord amb la despesa i com m'he trobat, amb els sentiments. Al fi i al cap, tot això són eines perquè aquesta pulsera parli amb mi. És una forma de que el meu cos es comuniqui amb mi, amb el meu jo racional. Llavors, hi ha moltíssima... Arribats a aquest punt en el qual sabem que hi ha un munt de sensors que ens detecten i que els podem portar a sobre, o no necessàriament termostats digitals, cotxes intel·ligents, cases que cada cop són més intel·ligents, tot això són dades que es poden aprofitar en un moment donat per tenir informació mèdica de qualitat. Estem en un punt en el qual hi ha gent treballant amb temes d'aquests mèdics, un reguitzell d'empreses treballant per intentar que no sigui necessari que nosaltres anem a estructures sanitàries. Hi ha una start-up que té una mena de terròs de sucre en el qual fa 28 determinacions analítiques que automàticament des de l'iPhone s'envien cap a on vulguem. I no només això, sinó que hi ha un munt de dispositius que necessiten recollir aquesta informació. Tota aquesta informació que no es recull enlloc i que es perd a dia d'avui, ja s'han despertat els grans operadors, les grans empreses innovadores de consum, Apple, Google, Samsung, Microsoft. Ja estan, tots els projectes nous que estan llançant ara van destinats a recollir tota aquesta informació, que són dades que es poden tindre algun tipus d'utilitat mèdica. I el primer dels reptes de la recollida d'informació que es genera vindria per aquí, i ja són empreses privades que ho estan buscant. Ara ve el segon repte, i el més complex, que és combinar tota aquesta informació mèdica que ja existeix i que s'ha de digitalitzar amb la informació aquesta que s'està generant i que es pot acabar recollint, i treure una cosa que no existia abans i que mai ha existit, que és un sistema intel·ligent que realment pugui predir que nosaltres ens estem comportant malament, que hi ha alguna cosa que ens passa, que parlem embarbussat, que portem molta estona quiets, que realment fem una conducta erràtica. Totes aquestes coses que es poden detectar, ja hi ha mostres. Penso que la setmana passada hi havia una dona canadenca, va ser diagnosticada d'un infart cerebral amb un selfie, que és una cosa una mica... Sembla curiós, però no hi havia forma de demostrar. Havia anat dues vegades a urgències i a urgències li havien dit que el mal de cap i el malestar que tenia i el formigueig era cosa de l'estrès. I la dona va fer la foto i va dir, escolta, miri, jo estic tenint un problema neurològic, i a partir d'aquí la van atendre. És a dir, tota la informació que podem recollir i que es pogués agrupar i que a partir d'aquesta agrupació es pugui treure dades que siguin d'utilitat, seria fantàstic. El model ja el tenim. El model, els cotxes de Fórmula 1, fa uns quants anys que estan sensoritzats en temps real per telemetria i que els enginyers poden veure quan hi ha modificacions d'alguna cosa. I en un moment donat el truquen amb l'Alonso, en aquest cas, i l'envien cap a boxes per fer algun tipus de modificació. Imaginem un entorn en el qual no haguem d'anar nosaltres al metge, sinó que sigui el metge el que ens truca, perquè hi ha uns sensors que diuen que hi ha alguna cosa que no funciona, que la nostra patologia de base que està diagnosticada s'està modificant, s'està alterant, o que inclús hi ha algun tipus de modificació de conducta que fa que haguem d'enviar una ambulància per sistema.
Tot això arribarà, tot això arribarà tranquil·lament. Llavors, el nostre cos arribarà a comunicar-se directament amb el sistema sanitari, facilitant els resultats. Per això deia que es quedava curt el fundador de Google amb aquests 100.000 morts evitables cada any, perquè realment és possible. I això és el que pot acabar acabar amb les cues que hi ha en el sistema i amb com estem accedint nosaltres a la sanitat. És clar que hi haurà tècniques quirúrgiques o proves diagnòstiques que sigui necessari que nosaltres anem cap a determinades estructures, però l'hospital com el coneixem, com a gran font en el qual anem tots, ha de canviar necessàriament. S'han de convertir, per una banda, probablement en centres especials d'alta resolució que estiguin especialitzats en resoldre aquest tipus de problemes on hi hagi un operador dependent o una màquina, i per l'altra banda, probablement, anem cap a hospitals virtuals en els quals la idea de la Laura encaixa perfectament, on els facultatius puguin treballar en xarxa compartint tota aquesta informació que es pot anar recollint en temps real. I així acabarem tornant a que el pacient pugui estar tranquil·lament a casa, amb temps de poder-li preguntar en el seu moment virtual amb el metge o amb el sanitari que tingui al davant coses sobre què ha de fer i sobre la seva salut, perquè probablement acabi sabent més sobre la seva salut que ell mateix, perquè tingui molta més informació d'altres fonts que ni tan sols ell havia pensat. Estaríem tornant llavors al concepte aquest del metge de capçalera, però el que tindrem en el futur serà metges de capçalera digitals. Moltes gràcies. Ja et pots quedar aquí? Ja et pots quedar aquí perquè deia al principi de tot que Fàbrica Futur neix perquè una mica la tecnologia, el fet digital, fa que repensem moltes coses, tots aquests àmbits dels que hem parlat i també, per exemple, les conferències. No? I us animava a que l'activitat que passés damunt de l'escenari fos equiparable a la que passés a l'audiència. No ha passat res, de moment, aquí entre les butaques. Ara sí que us animo a preguntar qualsevol dubte que tingueu. Per tant, pugem tots els de la primera fila. Bueno, tu, Toni, si vols mirar-te des d'aquí. A pujar amunt, experts i creadors, em diuen que la Laura està arribant, que la tenim a l'Arc de Triomf, per tant, de seguida la tindrem aquí també per qualsevol dubte. I ara sí, vosaltres mateixos, qualsevol dubte, vosaltres també, si teniu dubtes vosaltres, també us animo a preguntar. Qui s'atreveix? Qui és el primer? No hi ha cap valent? A on? Ella no aixecarà el braç. Qui? Un fix. Ella. A veure, endavant. Li passem el micro? Hosti, realment no sé quin és el futur de l'aire condicionat, però el present és pèssim. Perquè... Hosti, tu. Hola. Endavant, hola. Sí, no, és... Funciona? Sí, et sentim. No, que gairebé tothom que ha pujat aquí dalt ens ha dit quina és la seva fórmula de futur o així, però ho ha fet gairebé tothom, perquè no sé si tu tens alguna fórmula de futur. Jo? Sí. Doncs mira, la meva fórmula de futur seria present. O sigui, futur igual a present, perquè trobo que tot va a una velocitat tal que realment estem vivint ja pràcticament en el futur. I de fet, per això neix una mica el projecte també, no? Per dir, ei, necessitem tenir una visió com a societat i ciutadà de cap on anem. Per tant, per mi, futur igual a ara, / present. Estava preparat, això? No? Ha quedat bé, no? Ha quedat bé, perfecte. La següent, que ens atrevim amb tot ara. A veure... No pot ser. Jo tinc una pregunta aquí. Per al Jaume Ripoll. Hola, Jaume. Hola, sí. Hola. Hablabas de la conciencia del cine europeo y hablabas como que si en un futuro pudiéramos perder. ¿Tú crees que el cine americano supone una amenaza para, en algún aspecto del cine europeo, para la conciencia, el carácter del cine europeo? No, he sido binario, era el primero en hablar, tenía que polemizar un poco y forzar preguntas. O sea, no quiero simplificar el cine americano, que es igual de que te reta al mismo nivel que el cine europeo. Pero es cierto que hay una voluntad colonialista, una voluntad de cierto tipo de películas que acaben llevándose por delante otro tipo de cine, el que se rodea en Estados Unidos, en Chile o en París. ¿Que se puede perder? Sí, se puede perder. El cine es un arte muy joven, solo tiene 110, 120 años. Puede cambiar, puede mutar a otros escenarios. Ahora estamos viendo como las series de televisión, que no dejan de ser un equivalente a la novela del 19 llevada a la ficción audiovisual, es lo que está imponiéndose en el consumo global frente a la narración clásica de la película. ¿Qué pasará cuando estés
las salas de cine sean ya más minoritarias de lo que ahora son en el consumo diario, y tú estés en tu casa y lo que tengas son películas de 2 horas y media, sin apenas diálogos, ¿cuál será la capacidad que tengas tú de aguante sobre eso? Y si esas películas se dejan de ver, no desaparecerán, quizá estarán en alguna biblioteca, en alguna filmoteca, pero perderán gran parte del público que antes sí aceptaba el reto que le ofrecía ese tipo de cine. Sí, está, yo creo que hay cierto peligro, y no quiero ser pesimista, pero sí, existe eso. ¿Més coses? Toni? Posa-vos cap allà. Hola. Hola. Endavant. A mi el tema de les relacions personals m'interessa molt. Jo també veig perill i soc pessimista. Ai, no sé si... Agafa l'altre. Aquest. Hola. Ara. Jo també soc una mica pessimista. Més que res, també veig perills amb el tema de les relacions personals i quan parleu de les oportunitats que dona la tecnologia, les veig i a més les aprofito, perquè tu em sembla que parlaves de que ara tot anava més ràpid, s'havia d'anar més ràpid, i jo crec que és el contrari, que la tecnologia et permet marcar el teu tempo. Jo crec que per això molts preferim, els tímids, preferim el WhatsApp que no pas la conversa de viva veu, perquè ens podem entretenir a buscar la resposta a cada missatge, mentre que si tenim la persona mirant-nos als ulls, això ens posa nerviosos i ens obliga a respondre més ràpid del que voldríem, previsiblement. No? Però clar, això per un tipus de gent com jo és molt temptador i fa que les converses telefòniques que jo tinc siguin molt menys de les que tenia fa anys i que les converses presencials que tinc també molt sovint les intento evitar. Perquè amb WhatsApp i mail m'estalvio tot el protocol social de hola, com estàs, molt bé, la família, si entens, perquè jo mai sé, amb qui parlo mai sé si té fills i com es diuen, i només això ja em poso nerviós haver-ho de recordar, i a l'acabar la conversa igual. Tot, per tant, però clar, això corro el risc, jo o els que són com jo, de convertir-nos en cada cop més inútils socials, i això fa un cert pànic. I després també trobo que les xarxes socials molt sovint desperten el monstre que hi ha entre nosaltres, perquè l'anonimat o l'absència, diguem-ne, el fet de no tenir al davant amb qui parles et fa tornar falsament valent, falsament audaç i en general, diguem-ne, això perverteix una mica les relacions humanes. Per tant, jo crec que tot el que ens aporti la tecnologia demana un contrapès immediat per part de l'escola, de l'educació, de la família, qui vulguis, per educar-nos a tots plegats a saber seguir parlant als ulls els uns dels altres. Ja està. Totalment. Tens resposta? Sí. Com vulguis. No sé si funciona el meu micro. Se li posa a... Et sentim? Sí. A mi em sembla que hi ha una cosa que és essencial aquí i que és el cultivar un criteri. Que cadascú tingui l'educació suficient, però també la intel·ligència emocional suficient i que hi hagin uns valors que ens guiïn per poder tenir el criteri adequat per triar el tipus de relació que volem en cada moment, amb qui la volem tenir i per quina via la volem tenir. Si som capaços d'aprendre tot això i d'anar-nos adaptant a tot el que anirà sortint, perquè cada dia ens sortiran de coses noves i cada dia tindrem reptes nous, aleshores estarem preparats per afrontar-ho. Però és veritat que algunes vegades hi ha aquest risc que la facilitat amb què podem connectar amb els altres a través de les xarxes socials ens facin perdre altres coses. Aquí el símil a mi em sembla que és aquest mateix de l'slow food, no? Que ara després de menjar tan ràpidament i del menjar ràpid i del menjar preparat, doncs ara estem tornant també als productes de proximitat, l'slow food, el menjar a poc a poc, el degustar, també, no només el menjar sinó també la tertúlia amb els amics. És a dir, que hem d'anar trobant aquest equilibri. I pel que fa a aquestes habilitats socials, hem de tenir en compte que molta part de les relacions que nosaltres mantenim durant el dia, sobretot a nivell presencial però també telefònic, són purament ritual, no hi ha contingut. És el que els anglesos n'anomenen small talk, que són petites converses sense cap contingut, sense cap informació important, però que ens permeten somriure'ns, ens permeten captar el to de veu i ens permeten mantenir una relació, per exemple, com a veïns. I això genera confiança. Només el fet de mirar-nos als ulls. És igual el que diguem. No cal que tingui contingut la relació. El que és important és el contacte.
Per això t'animo que mantinguis aquests contactes. Jo només, o sigui, jo sempre faig una analogia, com que m'agrada molt la tecnologia en general, i és que la tecnologia neix perquè en alguns casos necessitem alguna mancança que tenim. I en un moment donat volíem seure'ns més enllà de les roques i vam inventar una cadira. Però el fet que tinguem una cadira no vol dir que estiguem tot el dia asseguts. Hi ha moments que seguim estant drets. Per tant, el fet que hi hagi unes eines que se'ns acudeixin per substituir una cosa que algunes persones ens puguin mandre, jo crec que quan és nova en fem un sobreús amb la majoria de tecnologies i quan ens hi hem acostumat, jo crec que anem cap a una societat, diguéssim, vull creure, en la qual cada vegada som més desenvolupats amb algunes habilitats. I per tant, la gent seguirà volent parlar i entendre's, independentment de que pugui estar tot el dia parlant pel WhatsApp. Tema apassionant, el de les relacions optimista, personals. Optimista, optimista. Jo soc optimista, sí que és veritat. Sou optimistes a la sala? Sí. Sí? Sí. Menys, menys el Toni? Jo saps què crec? Hi ha una dita, si em permets, només, sí. Hi ha una dita que diu un optimista és un pessimista sí, mal informat. Mal informat. No? Jo crec que estem en un moment, en realitat, i llanço aquí un personatge que a mi m'agrada molt, que es diu Peter Diamandis, que arribem al contrari. És a dir, si comences a rascar, si comences a rascar, només veus coses que solucionaran la majoria de problemes que ara ens preocupen. Mm-hmm. Només les veus. Mm-hmm. No, millor o pitjor, més real o irreal, les solucionaran. I no d'aquí 25 anys, bueno, potser d'aquí 25 anys, però la tecnologia ja està començant a néixer. Només dono aquest punt. Gràcies optimista. Per aquesta dosi d'optimista. Més preguntes? Sé que fa molta calor. Però alguna pregunta tindreu. El futur no farà calor, ja us ho dic ara. En farà o no? No farà calor, eh? Quedarà solucionat això. Val, perfecte. Més coses? Alguna altra pregunta hi ha d'haver? No? Vosaltres teniu preguntes per vosaltres? Perquè, no? Jo només vull reivindicar el privilegi sí. De parar. Aquí que tot va tan ràpid, sí. Que estem devorats per tot el que ens passa, sí. Parem. I que la gent tingui, que tinguis l'edat que tinguis, siguis capaç de dir, em paro un moment, tiro enrere, miro el que estic fent, per què estic fent tot això que estic fent, que en teoria he de fer perquè em diuen que ho haig de fer, i potser la meitat puc prescindir d'això, i segur que, un, seré més feliç, potser veuré menys pel·lícules però les veuré millor, no les veuré per necessitat de comptar que les he vist, i potser reformular aquesta vida, no per necessitat de comptar que l'estàs vivint, sinó per gaudir que l'estàs vivint, no? És això, un poc, reivindico això, que el dret de parar. Parar vol dir que potser haurem de parar aquí, això també és un missatge subliminal que ens sí. Ha colat, que està bé, vull dir que aquí posarem el punt i a part. Només em permeto discrepar un moment, clar. Perquè jo penso que està bé parar, però que és en el moviment. Jo, per exemple, és parlant amb la gent, és anant a llocs amb la gent on em venen les idees, on tiro endavant, on avanço. O sigui, la reflexió està bé, i entenc que tu vols dir parar per reflexionar i mirar cap on hem d'anar, però que el moviment clar. Suggereix també, és el que diem, ens fa avançar, no?, com a societat. Sí, però també, i és cert, però també a casa, sentat, pensant, s'avancen moltíssimes coses. També, d'acord. Per tant, la fórmula és parar i moviment. Exacte. Ah, tinc una pregunta. D'aquí. Que vens amb el mòbil. De l'Adrià Requesens. Que és un altre creador. Sí? És per tu, Frederic. I diu el següent. Com es resol el tema de la privacitat en les dades mèdiques? Com es controla? És la pregunta que tothom es fa, però el problema de la privacitat, jo crec que estem en un punt en el qual la tecnologia està anant més enllà de privacitat. Vam descobrir fa un parell d'anys que ens estaven espiant. No? Que tot el que es mou per tecnologia és espiat o espiable i evidentment arribarà un punt en el que ve. I de fet ja s'estan començant a declarar guerres basades en això, en intentar accedir dintre de xarxes digitals tancades. El tema de la privacitat funciona amb tecnologia com funciona, perdó, en sanitat com en qualsevol altre camp. Les dades han de ser d'un mateix i ha de saber controlar-les. I hi ha una mena de jurament hipocràtic que tenen els sanitaris, un jurament hipocràtic 2.0, que és que els hi fan signar un tema de confidencialitat de dades sempre. O sigui, ara mateix el problema és com fer que aquestes xarxes siguin realment tancades, siguin privades i no hi pugui accedir gent. Però la majoria, si parleu amb la gent de l'Agència de Protecció de Dades de Catalunya, que alguna vegada hem parlat, gràcies a que col·laboro amb la Patronal Sanitària Privada Catalana, hem tingut accés a aquesta gent, i el que acaben dient és que la majoria d'intrusions dintre del que és els sistemes dels hospitals i totes les fugues de privacitat venen de treballadors o extreballadors emprenyats. És a dir, no és un problema de que vingui un hacker de Xina que vulgui xuclar les dades, és un paio emprenyat que l'han fotut al carrer i que agafa i allibera les claus
o simplement diu que aquí ha estat la princesa i que la princesa tenia esto, o que havia abortat, coses d'aquestes, o la reina havia abortat, coses així que poden passar. No? Llavors, el problema de la privacitat acaba sent una realitat que hem de viure tots i que hem d'estar acostumats i, en tot cas, legalment preparats i mentalitzats d'això. Moltes gràcies. Algú més ha tingut una idea? Una altra aquí. Hola. Para Alberto, la pregunta. Mira, el arte, decías que era emocionarse, que era sentir, pero también es cierto que muchas de esas emociones nos produce la sorpresa, el haber visto algo por primera vez que es diferente, que nos produce, que es bello o nos transmite algo. ¿Tú crees que en el futuro ese factor sorpresa se acabará perdiendo? Porque al final el espectador tiene como más campo, ha visto más cosas, ya no le produce tanta emoción. Del futuro no puedo hablar, pero del presente está claro que no, porque tu feed de Facebook o tu Twitter es una máquina de generar emociones, impactos constantemente. Es increíble. O sea, nunca has tenido tanto estímulo y tantas emociones como hoy. Entonces, si esto sigue así, pues evidentemente mi respuesta es no parará. ¿Y ese umbral de lo que consideramos arte, crees que ha aumentado para el espectador o ha disminuido? El discurso se complica ahora. Cuando nos enfrentamos a nuevas tecnologías, baja, volvemos a los principios, al origen. Y de hecho lo que está pasando ahora, todos esos pequeños fragmentos son pequeños matices. Falta un discurso un poco más elaborado, pero el discurso elaborado lo haces tú como espectador cuando unes estas piezas que vas mirando. En el fondo, el artista eres tú. ¿Més coses? ¿No? ¿Sí? ¿Allà? Més fer un comentari. Quan te hablo, comprens català? Parlo sí, clar, clar, clar. Vale. No, que quan has parlat del deixam, del tema del llit, desfet, no sé si t'hi entès gaire. Què volies dir? Que això no és art o que ja no es comercialitza, o que es comercialitza, diguéssim, d'una manera determinada perquè pertany a un mercat determinat? O no sé. La idea de Duchamp era arte en el cuanto como concepto revolucionaba una manera de pensar, impactaba sobre una sociedad de una forma brutal. Es que yo creo que lo sigue impactando. Como concepto cultural, sí. Tú le muestras el botellero a un señor de Papua New Guinea y este señor difícilmente te va a decir que esto le emociona. A ti, como todo el discurso cultural que tienes occidental, te emociona y tienes un discurso racional que da valor a esa pieza. Pero claro, también llevamos casi 100 años haciendo ready-mades. Estamos un poco hartos. Y lo mismo que decimos, la Tracy Amin con su cama, ¿por qué esa vale 3 millones y las camas que vemos en internet no valen 3 millones? Sí, sí, perdona. Yo pienso que una cosa es la comercialització d'aquest tipus d'art. I una altra cosa és que sigui art o no. Per exemple, jo penso que això a qualsevol persona li pot suposar art. Però per què? Perquè precisament aquesta mirada de l'artista en un acte quotidià, com pot ser un plat que ha estat menjat o un llit que està desfet, com observes aquesta realitat? Com aquesta realitat es recrea, es renova, crea un impacte en l'espectador, sigui d'aquí o de Burkina Faso, si tu li dius al de Burkina Faso, mira aquest llit, vull dir, i el veu d'una manera diferent. És a dir, si fas aquest silenci, potser diferent del que tu parlaves, però t'atures davant d'aquest fet, que és quotidià i que crea una inèrcia, pot esdevenir art. Me parece estupendo. Tú disfrutas con ello y otras no personas disfrutarán con otras cosas. Y esto es lo maravilloso del momento. La pluralidad de puntos de vista y lo que nos emociona a cada uno. ¿Més coses? ¿No? Allà, s'aixeca un braç, allà un altre, un darrere l'altre. Hola, què tal? Jo per contrarrestar una mica l'optimisme del Jordi, faré una pregunta pessimista. Diuen que els dos són necessaris, que l'optimista va inventar l'avió i el pessimista el paracaigudes. No? Però arrel de la reflexió que feia crec que el Faradic, no? En tema mèdic, no? I bueno, jo no sóc metge, però entenc la medicina com a la ciència del benestar. No? En definitiva, és l'objectiu, el mitjà segurament per aconseguir-la és molt divers.
I quan parlaves això de que ho podrem medir tot, que hi ha un dia que quasi serem Fernando Alonso amb potes, no? Que generarem una informació que no sé si nosaltres mateixos podrem gestionar o que algú gestionarà per nosaltres, fins i tot veus el dia en què podrem preveure el dia de la nostra mort? És a dir, perquè no sé si això em fa més feliç, segurament, no? Saber exactament el dia que moriré, si no és per accident, no? Perquè la informació també és això, poder arribar a un moment, perquè òbviament això em farà més previsible, però comprometrà la meva salut mental, per dir alguna cosa. Si perdo una salut fisiològica o guanyo una salut fisiològica, però la meva salut mental es compromet pel fet de saber, pel fet d'estar tan connectat, pel fet de convertir la tecnologia, em sembla que hi ha un fi en si mateix més que en l'objectiu últim, que és el meu benestar, no? És curiós, però ara està molt bé que està molt ben observat, perquè ara mateix s'estan diagnosticant malalties per que no tenen cap tipus de solució, que no tenen cura. Estem parlant de malalties degeneratives, estem parlant d'Alzheimer, estem parlant de Parkinson, que són malalties que van a més i que un cop diagnosticades no hi ha una solució per ara. Però sí que és possible que amb tot aquest cúmul de dades i d'informació hi hagi la possibilitat de treballar els grans números, el Big Data famós que és tan popular i que tothom el ven, que realment puguem trobar solucions que van més enllà de la solució individual, que realment a partir de poder fer estudis poblacionals en determinades poblacions i es puguin donar solucions que no estaven pensades o que a propòsit d'un cas que passa a Burkina Faso, que és el lloc que sembla que no hi ha res, puguem tindre solucions i la investigació mèdica pugui anar més enllà gràcies a que tinguem un mostreig poblacional de totes aquestes dades que surten. És a dir, jo m'ha agradat molt el tema del paracaigudes, t'ho he de reconèixer, però el tema de la medicina ha d'anar endavant gràcies a que realment com a societat puguem col·laborar aportant totes aquestes dades. I això és el retorn que li podem donar gràcies a la comunicació. Abans, l'investigador, pensem en la penicilina i ens imaginem un senyor amb un microscopi d'aquests xulos, però que ara mateix no fan res. I realment era així, la investigació era un treball individual. Ara mateix la investigació pot ser col·lectiva. Hi ha iniciatives com Patients Like Me, que el que fan és donar-li l'oportunitat amb els malalts de dir com es troben a partir de certs tractaments, de generar els seus propis estudis clínics. És a dir, el fet de que hi hagi tota una sanitat connectada, inclús més enllà del que nosaltres pensem que pugui ser bo per nosaltres, sí que pot acabar revertint-nos a nosaltres. Primer perquè hi hagi una detecció precoç, o sigui, ja estem fent, el cas de la dona del selfie és real, és canadenc de fa 2 setmanes, i ho pots mirar, però hi ha altres casos que realment a partir d'anàlisis de cares, no sé qui ho comentava, de mateixa manera que es pot veure si estàs mentint, també pots veure que tinguis algun tipus de patologia i si hi ha algú que ha tingut una solució a algun altre lloc, això es pugui aplicar. Estem en aquest punt, en el que realment una sanitat connectada sí que pot ser necessàriament bona per a l'individu. Ara estava pensant, amb el que tu has dit abans, que diem 3 mentides cada 10 minuts, que devem haver dit moltes mentides al llarg d'aquesta hora i mitja. Eh? Aquí no, eh? No són mentides nosaltres. Més coses? Sí. Un petit apunt sobre això de les mentides, de la possibilitat de no poder mentir. Em permeto recomanar un clàssic del cinema, que estic segur que en Jaume i tu, company, compartireu amb mi que és indispensable, que és Mentiroso Compulsivo, del Jim Carrey, que és un senyor que durant un dia no pot mentir i això dona peu a un festival de ganyotes del Jim Carrey inoblidable. Ho dic perquè veieu els perills potencials que té aquesta possibilitat. Alguna cosa més? Allà? Sí, hola. Sí? Bueno, jo no és que em consideri pessimista, però sí que tenia la percepció, quan estava escoltant moltes d'aquestes propostes, a veure si les he formulat bé, tinc una mica de por de que a vegades tendim cap a l'infantilisme, no? O sigui, el fet d'anar directament al producte, o sigui, treballem a l'art i dir ens passem tot el que és contingut i anem directament a provocar l'emoció, o amb les relacions ens carreguem el preliminar. I tinc la sensació que vale, és veritat que tot el que ens fa feliç a la vida moltes vegades és sentir, experimentar emocions agradables, però perquè són fruit de tots uns processos que hem viscut i de l'aprenentatge i també perquè a vegades el fet d'haver passat coses dolentes ens fa disfrutar més de les bones. Llavors, tinc una mica de por que si amb totes aquestes propostes el que fem és crear dreceres per anar directament a lo positiu i a l'impacte, doncs estem una mica com imitant el cervell d'un drogadicte que ha dit, vale, aquí tens un estímul, et dona aquesta recompensa,
t'has estalviat tota una sèrie de coses, però l'endemà, a veure com et trobes. Llavors, és una mica la percepció que jo tinc de moltes coses de pensar com a persona, que al final és el que som, no estem perdent molt pel camí amb algunes d'aquestes coses? Pensem que estem guanyant també, que és complementari. Això no, que tu estiguis votant, per exemple, o facis a change.org, diguis, bueno, vull recolzar aquest tipus d'iniciativa. No vol dir que després, això és molt fàcil, tothom pot fer un clic i donar el seu DNI, però també pots fer l'altra cosa, fer una tasca activa per evitar algun d'aquests problemes. Què fa això? Que potser aquest problema que hi ha i el coneguis. Després arriba tu, l'individu, que pugui fer més coses allà. Això és un complement, no ve a eliminar l'altre. És veritat que hem de saber digerir totes aquestes novetats tecnològiques. Ara estem a la primera etapa, abans passàvem dels pròlegs, això és com a la primera etapa, l'infantesa d'aquesta eclosió tecnològica, com acabarà adaptant-se a la societat i què en farem d'això? Bueno, això encara està per resoldre, però pensem que suma, que no ve a reemplaçar moltes de les coses que tenim. Més coses? Bé, se sent? Sí. Val. Parlat, jo crec que la tecnologia ens obre un camp impressionant. Jo tinc smartphones, tinc tablets, tinc dues pantalles als ordinadors, però jo sóc un 1.0. I crec que l'equilibri està en utilitzar, en saber, en gestionar totes aquestes tecnologies que siguin per relacionar-se millor, per facilitar tots els aspectes, no només de la vida personal, sinó de la vida relacional. Pensem, i potser és una mica el tema doncs, de deformació professional, però pensem que nosaltres consumim tecnologia abans de néixer. Les ecografies, per exemple, ja les estem consumint. Naixem i som usuaris de una sala de neonats d'un hospital i consumim bolquers. Durant la vida, la tecnologia és un procés que n'hem de ser conscients, responsables i utilitzar-la amb sostenibilitat, amb utilitzar-la amb totes aquelles coses que són tan bones perquè ja ens posaran problemes i ens faran parar el tema de totes les xarxes que avui per avui estan per darrere dels avançaments que tenim. Ens trobem que volem comunicar per l'ordinador i no és possible, tenim doncs, que les velocitats amb què voldríem avançar no ho són, perquè les xarxes no estan del tot preparades, però hem d'anar avançant amb tot això. I durant la vida acabarem al final la nostra vida de consumidors sempre, de tecnologia, de moltes altres coses, tornant a consumir bolquers, tornant a tenir la tecnologia d'aquell aparell que ens va marcant el nostre ritme cardíac fins que s'acaba i acabarem sent usuaris d'una sala de vetlles, d'un tanatori. Això és la vida i la vida hem de saber aprofitar al màxim totes aquestes possibilitats que ens ofereix la tecnologia, però amb cura, amb responsabilitat i que ens faci avançar a ser doncs, millors personalment, amb el conjunt de la societat. Vull dir, crec que, vull dir, volia fer aquesta mica, no? Perquè crec que tenim molt per endavant, jo sóc molt optimista, encara que sigui 1.0, molt optimista, però crec que les hem de mesurar i les hem de gestionar. Moltes gràcies per aquesta reflexió final. Ara m'agradaria que miréssiu tots com està la Cristina, que està aquí ajupida, perquè això vol dir que anem malament de temps. Sí, oi, Cristina? Sí. Per tant, és el símbol gràfic de què hem de parar. Us dono les gràcies a tots per aguantar aquesta calor. Us convido tots a compartir la conversa de futur a les xarxes. Envieu la vostra fórmula de futur i també el 17 de setembre, on en el Caixa Fòrum farem una gran exposició, una gran conferència amb tots els creadors, amb tots els projectes, amb tots els experts i els donarem a conèixer definitivament. Moltes gràcies a tots i ara diu el Jordi que ens ballarà un swing per acabar. Que vaya, tío. Que todo vaya. No, no, cabrón.